convertir en imatges tres llibres diferents, però amb un nexe comú, Barcelona i els germans Muñoz Ramonet. Això és el que proposa l'exposició La negra Barcelona dels germans Muñoz Ramonet, que ens mostra una època desconeguda de la ciutat. L'atenció la crida el fet de que, encara que siguin imatges recreades, en certa manera, són com molt reals a la vegada. I llavors bueno, ens donen, és com tirar d'un fil d'una Barcelona doncs, que això que ens és molt desconeguda, i, però que tenim una, per exemple, tenim mostres encara són reals. Les instantànies són obra de cinc fotògrafs. Amb un punt de partida comú han recreat diferents realitats per ressaltar el que més els ha cridat l'atenció d'aquesta família. El Palauet ha marcat una mica tota la línia de l'exposició, però al marge d'això cadascú té la seva mirada particular i algun d'ells han incidit més en la imatge del poder, en el símbol del poder, un altre ha fet una recreació de la vida i mort de la Carmen Broto, que va ser una amant dels Muñoz Ramonet. L'exposició, que forma part de la programació de la Setmana Negra de Barcelona, es pot visitar a la Galeria Barcelona Visions fins al 28 de febrer.